arrel de la campanya Dona la nota, encara hi som a temps, que vam arrencar el curs 2019-20, vam emprendre una sèrie d'accions per millorar el medi ambient. En el nostre cas, vam mirar amb la música transmetre el missatge de que ens estimem el nostre planeta i que el volem salvar. I així va ser com se'ns va acudir la idea de fer una cantata que parlés de la Terra. Sí, a partir d'aquí, d'aquest no ens desdibuixeu, no? D'alguna manera explicàvem que els colors s'estaven esborrant i que calia recuperar-los per tal que la Terra recuperés la seva llum i la seva vida. Doncs ens va fer gran aquest projecte i vam pensar que la millor manera d'explicar el que volíem explicar era a través d'una cantata. Una cantata que està composada de 9 cançons i de 8 clams intermitjos. Les cançons, doncs, bàsicament, l'inici tenen a veure d'alguna manera amb els elements, amb l'aire, amb l'aigua, amb la terra, amb aquestes coses que hem anat alterant de mica en mica fins a arribar a aquest atzucac que ens trobem ara mateix, a nivell climàtic, diguéssim, a nivell de la Terra. Això serien les 9 cançons. Entremig hi ha aquests 8 clams que parlen d'aquests colors. Els personatges principals són aquests colors, en aquest cas el blau dels mars, el verd dels boscos, el groc de la llum, del sol, i el blanc de la lluna, el blanc dels estels, que són una mica els que ens donen esperança, perquè el blanc és on encara no hi ha color, però és on hi podem dibuixar el futur, no? El full en blanc on es pot començar a dibuixar, el full en blanc on pots començar a escriure qualsevol cosa. És aquest blanc que d'alguna manera s'ha d'omplir, és aquesta esperança, i que els colors estan entremig dient coses que podem fer, coses que s'han de fer per salvar el planeta, i especialment doncs, qui ho ha de fer són les noves generacions, són els infants, són els més joves, que són els que poden aconseguir allò que nosaltres potser encara no hi som a temps. La cantada està formada per 9 cançons. Comencem per la primera, que es titula Somni, i hi ha una part, com en totes les cançons, de música i de lletra. Jo us explicaré la part musical i en Joan la lletra. La lletra. Que això de que hi ha primer, deixem-ho, de vegades primer és la lletra, de vegades primer és la música, no? Fem-ho així? Vinga, va.